l'emissora baixa. Molt bé, doncs parla'ns dels vins que presenteu des de l'Olivera. Vale. Bueno, l'Olivera és un projecte que estem a Vallbona a les Monges, a l'extrem sud de Costers del Segre. És un projecte d'integració social també, en el qual tenim nanos amb discapacitat mental que viuen en una residència i treballen al mateix celler i a la vinya, cadascú segons les seves capacitats. I bueno, us explico una miqueta el vi. Treballem tot amb agricultura ecològica. Tenim el blanc de roure, en aquest cas, que seria un macabeu, parellada, garnatxa blanca i xarel·lo amb fermentació en inox, però amb 4 mesets de criança en barrica per acabar d'afinar el vi. Llavors tindríem la Galiu, que seria una mica el buc insigne del celler, que és un macabeu 100%, fermentat en bota i amb criança d'uns 8 mesos, i el Missenyora, que seria molt similar, també és macabeu, també és fermentat en barrica i amb criança de 8 mesos, però amb un puntet abocat en boca. Té un punt de most concentrat rectificat que li dona aquesta entrada dolcenca en boca. Els tres són perfils amb molta fruita i amb la influència de la barrica, però justa per acabar d'envoltar el vi. S'il·luminen ses gòndoles entre ses tasses i alegria, ses òrbites en sincronia.